Els divendres tornem a publicar l'agenda cultural amb algunes de les activitats que es fan a Castellar. Aquesta setmana us presentem algunes cites amb el cinema i el teatre un cop engegada la programació estable a l'auditori. El Club Cinema proposa una sessió de cinefòrum amb una pel·lícula emotiva i amb molta tendresa. Arriba la segona funció de la temporada estable setembre-desembre amb una comèdia escrita per Ramon Madaula i dirigida per Sílvia Munt. I diumenge hi haurà doble sessió de cinema familiar i una pel·lícula del cicle Diumenges d'estrena, que serà una comèdia de terror. Totes les projeccions es faran amb la seva versió en català. Gaudim de la cultura!